A veure, us expliquem on estem. Avui hem vingut a fer una volta de reconeixement per la següent aventura que ens espera dilluns. Reconeixement que resulta tan ple de gel. Ens esperàvem una cosa, ens hem trobat una altra, no passa res. Vale, tot remunta a que jo porto 2 setmanes avorrida a casa. Com es viu sense classes, Em vaig posar a mirar muntanya, no? I bueno, això és el més semblant a muntanya que vaig trobar a prop d'Estocolm. És una Per locura, poder-hi arribar. és una locura, és que s'arriba en metro, o sigui... Doncs vaig trobar una ruta que es diu No m'ho preguntis. Sormlandsleden, bueno, us ho posaré aquí, Sormlandsleden o alguna cosa així, i és una ruta com molt típica aquí, són 1.000 quilòmetres de ruta, El dia que fem 1.000 ja no jo t'envio la merda. dividit com amb 70, 80 o 90 etapes. Vale? L'únic que les etapes d'aquí les fan amb 8 quilòmetres, 9 quilòmetres, 10. No. Home, hi ha alguna de 13, però sí, les llargues són de 13, vaja. Hey! Ei! Vale, llavors vaig trobar aquesta ruta i vaig dir, buah, jo vull fer-ne un tros, perquè a sobre hi havia un tros que passava per prop d'Estocolm. Llavors vaig estar mirant, a veure, es podria fer més d'un dia, perquè jo tinc ganes de fer una mica d'acampada, tal, no sé què. I vaig trobar que sí, que aquí està permesa l'acampada. Vaig dir, tu, doncs, això s'ha d'aprofitar. I ara que tenim un break abans de començar com el segon semestre, vaig planejar com una ruta per fer en 3 dies. Un total de 60 quilòmetres, i que són de les etapes programades de la ruta, de la ruta oficial, serien de la segona etapa a la 7ª etapa. Que la primera la fem avui. I la primera l'hem vingut a fer avui, per poder dir que hem començat la primera etapa, Important, important. clar. I 2, per fer aquesta volta de reconeixement, mirar el terreny, mirar temperatures, sensacions... La roba d'abric, I això. adonar-nos que Sí. està tot molt gelat. Ens esperàvem una cosa, perquè clar, la predicció, o sigui, en teoria la temperatura que ha de fer és de 1 a 10 graus, que dius, bueno, fred, però bé, no? No sé. Sí, quan vegin els sacs que portem, aleshores sí que riurem. Perquè clar, hi ha un problema. El material d'on n'hem tret? Ens hem hagut de recórrer El Fritidsbanken. la nostra tenda de confiança, que de moment no ens ha fallat gaire, a mi m'ha anat molt bé. Va, a mi em va fallar, Jo m'he fet un parell d'hores de viatge absurdes. Però bueno, jo què sé, tio, és culpa meva per ser un palumpa, jo què vols que et digui? És que... Bueno, tot i la seva experiència, a mi em va anar bé per quan vaig anar a esquiar, unes botes i uns esquís que em van anar perfectes, i això. Llavors, vaig anar a buscar tenda de campanya, sacs i material de cuina un fracàs. Una tenda que prou bé, ja la veureu si al final fem l'aventura. Bueno, veurem. Ja, la tenda és la part positiva, perquè els sacs van fluixos, Els sacs és on patilla una mica més, perquè són sacs de l'any de la Picó, pesen un munt, bueno, un pesa un munt i l'altre no pesa tant, però jo crec que... Abriga encara menys. Màxim, molt màxim, és confort 10. Jo crec que t'has emocionat, Sí. Jo crec que és límit 10. O sigui, no estan ni etiquetats, no porten ni etiqueta. O sigui, imagineu-vos l'any que I a es va part que crear. els renten un munt, perquè sí que són, bueno, evidentment, cada cop que algú els agafa els han de rentar i cada cop que rentes el sac perd propietats. Llavors... Bé, suposant que el dia 1 tenia propietat, saps? Que aquesta és l'altra. Ei! Avui acabarem de valorar, ara portem la meitat de l'etapa, ens falta l'altra meitat, i aquesta tarda decidirem què fem, què no fem i què comprem de menjar. És veritat, hem de triar el Aquesta tarda menjar. anem a comprar menjar, ja ho gravarem, vale? En fred sí, però en gana no, Mira, una font! Vale. Venen aquí, Vale. venen a la font. Això vol dir que és potable. Tu creus? No ho sé. Si no me la foto. Què has llegit que? Que la mantenen és de l'any 99 i que en principi és aigua potable però que no donen garanties. Vale. Hey, is it like drinkable water? Yeah? Yeah. Good? Okay. And you don't get sick or anything? Okay. Like in a whole Sweden or just here?
in many places there are these cello. What do you call them? I heard this. I think you spoke español. Yes. Yeah. Dice fuentes. Fuentes, Yes, sí. exactly. Yeah. Hay muchos fuentes en Suecia. Vale. ¿Y potables? ¿Agua potable? Sí, generalmente. Este gente han buscado no sé cuántos, miles de años seguramente. Vale. Wow. Vale. Pero lo han controlado también Vale. y es un agua neutral, no tiene nada de cosas peligrosas, Vale. así, malos. Vale. Sí. Perfecto. Ni eso PFAS, no sé, no, es A ver. PFAS, que todo el mundo habla de PFAS. Sí. ¿Qué? Ni Sí. tiene eso. Bueno, normal. Es natural. Sí. Vale, perfecto. Y viene estas piedritas. Sí. Toda esta es un lugar enorme con piedritas Y arena. agua, sí. Y entonces yo no sé exactamente de dónde, si es agua de la lluvia. Algunos dicen que surgen De la tierra. Sí. Sí, vale, manantial. Vale. Ok. Vale. Muchas gracias. Ya, de nada. Vale, a veure, Vinga, anem què a- ens ha passat, Jana? Què ens ha Explica'ns. passat? O sigui, han arribat dues persones que casualment la dona ens ha començat a parlar castellà i ens han preguntat d'on érem. Hem dit que de prop de Barcelona, Tarragona, i l'home ha dit que jo parlo català, que he estat vivint a Barcelona 13 anys o 12 anys. Sí, una locura. Però és que la millor part és que nosaltres ens els hem trobat de cop i volta, com, imagineu-vos, dues persones abrigades en plan homeless, caminant amb un carrito d'aquests de portar les caixes de cervesa i un barril d'aigua. Clar, I clar, jo en plan, mira, aquesta gent igual viuen al carrer, saps? I venen a buscar aigua o jo què sé, Sí. saps? Tipo, no sé, una situació estranya. Resulta que no, que és supernormal aquí venir a la font perquè en de els fet. 10 minuts que hem estat total. han vingut com, igual, sense exagerar, 6 persones a buscar aigua. He retirat una mica la copa dels arbres, però bueno. Vale, abans, no sé si ho hem acabat d'explicar. Què ha passat? Aquelles dues persones que ens hem trobat, que eren un home i una dona que parlaven castellà i català, ens han dit, bueno, els hem preguntat, ei, com veieu que ens aventurem a fer una travessa, una ruteta de 3 dies, dormint 2 dies per aquests parcs i acampant doncs, o en tenda de campanya o dormint dintre les cabanyes. Com ho veieu, tal. I ens han dit, a veure, fa fred, diu, no us podeu esperar a l'abril o al maig o alguna així. Nosaltres, bueno, ja hi tornarem, però igualment volem d'això. Ara, ens agradaria tal. Diu, bueno, no sé. I llavors, clar, nosaltres ens hem cagat. Llavors la noia ens ha dit, perquè nosaltres li hem dit, bueno, és que hem vist que hi ha llocs per fer barbacoa, per fer foc, tal, no sé què. I llavors Som aquí. la dona ens ha dit, crec que ara no els camionets que porten la llenya no estan podent arribar al d'això doncs, pel camí i tal, no sé què. No sé Bueno, si ha dit que no ho això. sap, o sigui, que ha llegit que no ho han fet, però jo que sé, igual aquest cap de setmana sí que ho fan i ens ho trobem bé. Qui sap? I avui, que era el nostre dia d'anar a controlar el terreny Xulo, el terreny. i tal, hem trobat. Hi ha llenya, això vol dir que ha arribat aquí el camionet a portar la llenya. Llavors, hi ha llenya. Punt positiu, la Clara té els estris per fer foc. Sí, Llavors, ara mateix ens ha donat una... En plan, jo estava dubtant una mica de passarem fred, tal, no sé què. Però tenint llenya... A més, els llocs on acamparem nosaltres també són llocs com concurrents. sí, els tenim ja planificats, sí. O sigui, no és una cabanyeta al mig del no-res, no, de fet és un lloc on hi ha com 4 o 5 cabanyes, bastant a prop. No ho sé, el primer lloc no El- estic no, el segura. segon, el segon. No, el segon seguríssim. Segon segur. Jo amb el segon compto en fer foc segur. Vale. I el primer veurem. Ah, veurem, però bueno, sabem que hi ha una cabanya. Ja està, no sabem res sí, més. un shelter. Ah, què graves? A veure si em caic. Sí. Tia! Que cauria! Clar, és que hem vist molta gent que Corria. corria i nosaltres en plan, però això no ho estem passant ni caminant, com s'atreveixen a córrer per aquí? I hem descobert que porten com uns tacos. No, però no m'agafis a mi, que caiem les dues!
A veure, si els pingüins poden, nosaltres podem. Que no saben volar, vale? Hem arribat a la civilització. Sembla ser que anem amb 3 minuts de marge, però no podem ara baixar el ritme perquè si no perdem el bus. Oh, no! T'has equivocat, no? No sé de quan. Havíem d'anar per dalt, crec. Hem arribat al bus, hem corregut per res. Sensacions. A mi m'ha agradat molt bones expectatives, moltes esperances. Sí. Vale. Trobar llenya. Perquè si hi ha llenya aquí... Ja ve el bus. Si hi ha llenya aquí... És possible que És allà possible també, que hi en hagi plan, on si l'han demà. posat aquest cap de On setmana, creuem els dits, amb una mica de sort, aquest cap de setmana l'han posada i nosaltres passarem dilluns i la pillarem. Del bus... Agafant provisions, compretes necessàries. Per no morir. A veure, primer de res. Yes. Vinga, segon de res. Es complica. Capatairesta.